Avui al Chef Capravo presentem la 5a jornada gastronòmica del Calçot de Valls, dos grans restauradors de la zona del Baix Camp, i ens han presentat maneres diferents i divertides de preparar i de consumir el calçot de Valls. Capravo el que acaba fent és promocionant el calçot i el calçot com a producte de proximitat. I què millor que en aquest espai Chef de Capravo per fer aquesta promoció, una promoció que realment el que juga és, a partir també de l'elaboració d'aquests plats, sobretot fer una promoció del calçot, un producte que és tan tradicional, tan català, però que alhora és conegut arreu del món. Avui farem un maridatge on el plat típic o l'ingredient típic és el calçot, però l'intentem cuinar fent diferents plats per demostrar la varietat de vins que tenim al territori, i els plats que podem fer amb el calçot. Al Show Cooking, en concret, el meu restaurant ha presentat la pizza de calçot. Una pizza de calçot, llangonissa de Valls i botifarra negra, tot això amb una salsa autèntica de calçot que fem. Primer hem fet una truita de patata amb calçot escalivat, que seria com una cuina d'aprofitament, perquè sempre les calçotades te sobren calçots, i una manera d'aprofitar és la truita de patata, si fiquem el calçot tallat amb la truita, i després hem fet un plat que seria com una tapeta, que és un ravioli cruixent, que dintre portava cansalada a baixa temperatura, una miqueta de formatge de cabra, ceba caramelitzada amb mel i al forn. Siempre sobra algún calçot. Sabemos ahora cómo podemos volver a utilizarlos. La tortilla es fantástica y la pizza está boníssima. Les instal·lacions de l'Espai Chef Capravo em semblen realment molt interessants, em semblen estan molt ben fetes i ja m'agrada, és una cuina que ja m'agradaria a mi tenir a casa. La verdad es que es una manera de conocer cómo podemos preparar este producto de una manera diferente, que no sea la clásica en casa de los calçots a la brasa con la salsa de calçots. Y la verdad es que abre un abanico de posibilidades que es muy interesante. Fa 4 anys que vinc i cada any quedo sorprès de la bona acollida i el bé que està, el muntatge que hi ha, vull dir, és molt bé, molt bé. Aquesta 5a edició, més que novetat, i malauradament per un accident que ara tot just fa un any es va produir a la ciutat de Valls, doncs ens va deixar un dels cuiners que ha fet més per la promoció de la cuina del calçot arreu del món. Es tracta del company amic Àngel Soler, i en traslladarem aquest homenatge pòstum en aquesta jornada gastronòmica anomenant-la Memorial Àngel Soler.